torneig és de bàsquet 3x3. S'apunta gent de tota la província de València, d'Alacant, també de Castelló, i participem així per passar un bon dia de bàsquet amb gent molt, molt bona. I els partits consisteixen en 3 jugadors contra 3 jugadors, al millor de 15 punts, o si no arribem als 15 punts, doncs 12 minuts. Els partits de moment estan siguent bé, xoc net i no n'hi ha hagut ningú problema. I hem aconseguit reunir dues categories, la sènior masculí i júnior masculí. N'hi ha algun equip mixte. I n'hi ha 13-14 equips, si no m'equivoque, de sènior masculí i 10 de júnior masculí. I hem fet dos grups en cada categoria i passaran els 4 primers de cada grup. I esta vesprà, pues, ja vindran les eliminatòries. Bueno, hem decidit, per trencar un poc la rutina, perquè la gent al final, tant de partida, pues, també cansa, i volem fer un concurs de triples perquè n'hi ha alguns jugadors, pues, que tenen una bona mà i que també se diverteixen per igual, com en el partit. I bueno, vindran a les 4, esta vesprà, i tenen consciència que van a tirar de 3 posicions i 5 tirs per cada posició. I el guanyador, pues, li tornarem a abonar la quota d'inscripció que hi va fer en el seu moment d'inscripció al torneig. L'organització molt bé, gràcies a, sobretot a patrocinadors que hem tingut, que no ho esperàvem, però és d'agrair. I és l'equip júnior i, bueno, i sènior i molts altres jugadors del club i exjugadors, pues, que s'han dignat a vindre o hi han volgut i estan col·laborant en de taula, no tant, repartint l'aigua, estiguent el punt d'informació. No falta gent, vamos, col·laborant.